Hola, molt bones a tots, aquí els Headbangers i com que som així de guais, pues no feim intro. Ah. Batman! Save us, please! Hòstia! No! No, Batman, no! No, Batman! Shit! Fucking Batman! It's nothing. No! Ha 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 ha! Ba-bam! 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 Tio, que No, jo te protegiré, Jordi. em quedo 1% de vida. S'ha mort. No, ara surt i transforma't en algo més. Vale, on vaig? No ho sé, vine, Ets tu. vine, pot aquí, amaga't. Bon. Aquí. I ara te duré un objecte i tu t'hi transformes. Ja arriba. El barril ja arriba. Val, veus el llum. Sí, vinga, torna't un barril. On és? Ah, vale. Que me quedi aquí, ja. Te'l col·loca damunt. Vale. Hòstia, sí, tio. Espera. Ara. Hi ha un altre tio! No! Comando! Que no mor! Que se casc! Que me'n vaig quedar el tio! Tio, és que mor! Ui! Tu, me sents? No me sents? Que et de fa que xerra per micro? Cago en Déu. Escolta, me sents? La. No, la, no! Joder, és que no ho entens, Dóna-li una lliçó. Com t'han de dir, joder. Ai, hosti que te pegaré, quan t'hi allí. Mierda de català en cablo, tu sí que xerres una puta merda de català, cago en Déu, jo xerro mallorquí de tota la puta vida. Moro, bandits! Bandit moro! Ara ja ho dius, no? Uy, no saps on te fiques. ¿Cuánto tiene el kebab? ¿Cómo que cuánto? $20. Ets el fill... Moro, ha de fer de pato emprenyat, Jordi. ¡Es que te voy a matar, joder! ¡Enfadado ya! ¡Que no soy un mono, soy un pato! ¿Dónde estás? Te mato. Me compro de RPG solo para matarte, joder. Ets un traïdor, Golti. Golti. No l'he carregat, cor. Que hi havia gent, com l'ha vist. Hòstia. Nen, que ets el pròxim víctima. Jo no ho sé, jo faig l'altre en el pare. No, val, entra en el faro. Toca el cálculo. Ya calculo en el faro. Se puede. Ave Maria Puríssima. Maria... Au, me n'he carregat un altre. Un altre... M'atrauré la Moab, Jordi. Si vas detective i veu el meu ADN, l'he cagat. I què qui és? Mata'l tu, Jordi. Matam, és traïdor també. Ai, doi, no el mati. Sí, mata'l per jo. El mat jo. S'ha mort ell mateix amb el foc. Bona. Està bé sobre això. Ei, bona a tots, aquí Tiranosaurus Guillem i Joan 11 a punt de treure's la Moab. Vinga, anem. Vamos. Allà n'hi ha un. Vinga. Vinga, la Moab. Has un tio darrere tu? Te vol matar, per això? No, espera, que aquí hi ha molta gent. Vinga, No. m'han de treure la Moab. No fos que ara me'l matin. No. Espera. On ets? Me segueixes? Crec que sí. Sí, segur. Crec. Crec. Sí. No t'he de matar fora, bola. Hi ha molta gent, millor no atacar ningú, per dir. En de triar l'ha mort un tio, i l'ha vist tothom. I m'acaba de matar. No. Vale, jo no m'he pogut moar. T'he de matar fora, bola. En sèrio? No sabies que eres tu. Bueno, És aquí. Bon. Merda.
I, bueno, tots aquí Tiranosaurus guiem i Joan 11, intentant pujar escales, i aquesta vegada mos traurem el batxiller, així. Vale, estàs preparat? Sí. Vinga, 1, 2, 3, va. Nino, nino. Nino, nino, ni. Nino, nino. Nino, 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 ni. Nino, nino. Nino, nino, ni. Nino, nino. Oh, mamma. Te voglio. Ah, Corre per ahí, ready. El dos. Dios! Li he fet un headshot mentre votava. Ha quedat gravat, eh? Like i favorito, subscribe, me vull forrar, vinga. Yeah. Vine, passeja, vinga, vés en band. Vinga, vinga. Hola, vinga. Vine, segueix-me. On ets? Aquí, vinga, segueix-me. Farem tota l'oficina, farem un tour. Ay, que ven, vienen malos, vienen malos. No, no, no matis, no! Frank. No! Bien, la compon, estic aquí, mira. On? Bien. Sí, segueix. Vinga, vinga. Vinga. Vota. Ui. Vinga, Ui. ves votant, Mira, com si fossis en Mario. el sofà. Ara torna't un arxivador. I camina, Un arxivador, venga, vale. camina, vine. Vinga. Ui, Estic passant el vámonos. meu arxivador. Vinga, reta, per passillo. Vinga, Hola. Alerta. Ara un sofà, torna't un sofà. Un sofà, no, mira. Se planta. Un sofà, sí. No, no puc un sofà. Una planta, venga. Vinga, planta. Estem passejant la meva planta. Vinga, planta. Teva planta dels peus. No puc passar per aquí. Espera, que vaig a agafar alguna més petit. Una cadira. Ala, som la teva cadira. Me deixes seure. Sí. És la primera cadira que passa per altres cadires. Espera, ara tindrà un ordenador d'hòstia. Ui! Estic passejant el meu Alienware. Ui! Vinga. Vols? Espera. Puc pujar? Espera. Vol... Toma. N'hi ha un altre. Espera, exacte, vinga. Vine, passejam els dos papers, vinga. Així com fonem a la gent. Pues toma. Alerta, un tio allà. Cor. On? Molta? Mira, som aquí davall. Sí, ja t'he fet. Ara hi ha un ratolí, val? No te moguis. Ui. Vale, fer-ho, ràpid. Ai, merda, tenc el ratolí, però no som un ratolí. Moieu, crec que no se pot fer servir. Si l'han fet... No. No, que va. Get the fuck out of here! Que està aquí! No te moguis. És ell. M'està apuntant. Jo li disparo, jo el confonc. No. Bien. Ja estem. On ets? Aquí. Are you fucking kidding me? What the fuck? Ai, que bon. Torna't el mando a la tele. What the fuck? Turn your mic No phone. puc, no. We don't want to hear No it. puc. Vale. Espera. Botón. Mira, som un projectador. Idò, jo llepa què? Lleva't. Au, substitueix. No te preocupis, jo faré de projector. Que bona, sí, feia I'm coming for you. Mauricio, ve un tio. Ningú sospitarà res, tio. The fuck? I així és com... Espera, ara sortiré quan faltin 30 segons, espera. Ma qui era, no? M'estan dient, Bifergar, t'he de matar per mi, eh? Però no, cor, te dono 5 segons. No, espera. Espera, quan quedin 15 segons. M'estan insultant. Ara surt. Adiós! Pega. Mort. Mort. Però molt bon, tio. Posa, què? Fucking you, head, bitch. Has
the sun breaks above the ground, an old man stands on the hill. As the crowd walks to the first breeze of light, a gunshot shatters the steel. His eyes are ablaze. Sí, señor Batman, eres gay. Estiu com, Jordi. Oh, Un ha pegat una escopetalla i ha deixat una marca d'una llama. non mi chiama.